Hola a tothom i us dono la benvinguda de nou a un nou programa de Teatre de les Ombres. Avui parlarem del futur i parlarem d'una de les idees més estranyes del nostre temps. I és que continuem parlant del futur com si fos una promesa, com si les regles fossin les mateixes, com si l'ascensor social continués funcionant, com si l'esforç, el treball i la perseverança continuessin garantint més o menys una vida millor. És una vida reconfortant, també és una idea cada vegada més difícil de defensar. Perquè hi ha una pregunta que em ronda pel cap des de fa temps. I si el joc ja s'hagués acabat? No el món, no la societat, no l'economia, el joc. Aquell joc que ens van explicar. Estudia, treballa, esforça, t'estalvia, progressa, compra una casa, construeix patrimoni i finalment transmet-lo als teus fills. La història era senzilla, tan senzilla que gairebé semblava una llei natural. Però què passa quan una generació descobreix que moltes d'aquestes etapes han deixat de ser accessibles? Què passa quan treballar no garanteix l'habitatge? Quan estudiar no garanteix estabilitat? Quan estalviar no garanteix patrimoni? Quan una vida sencera de feina no garanteix allò que els teus pares van aconseguir amb molta menys dificultat? Potser passa una cosa perillosa. Potser la gent deixa de creure en el joc. I una societat que deixa de creure en les seves pròpies regles és una societat que entra en territori desconegut. Perquè observem un fenomen curiós. Cada vegada hi ha més sectors dominats per uns pocs actors gegants. Cada vegada és més difícil competir. Cada vegada és més difícil accedir a la propietat. Cada vegada és més difícil acumular patrimoni. I cada vegada és més fàcil conservar-lo quan ja el tens. És una dinàmica fascinant. Els ingressos continuen sent importants, però el patrimoni sembla haver esdevingut molt més important. Dit d'una altra manera, guanyar diners és útil. Posseir coses és decisiu. Habitatges, terrenys, accions, empreses, infraestructures, actius, tot allò que genera rendes per si mateix. I aquí apareix una pregunta incòmoda. Quina és la diferència entre una societat on el teu futur depèn principalment del teu treball i una societat on el teu futur depèn principalment del patrimoni de la teva família? Perquè cada vegada que sento algú de 20 o 30 anys explicar que l'única manera realista de comprar un habitatge és heretar-lo, evitar pensar que alguna cosa està canviant. I no és un canvi petit, és un canvi estructural. Durant dècades vam assumir que l'economia consistia a crear riquesa nova, produir, innovar, construir, expandir, fer el pastís més gran. Però una part creixent de l'economia sembla concentrada en una activitat molt diferent. Cobrar per accedir al pastís, cobrar per viure-hi, cobrar per utilitzar-lo, cobrar per existir dins seu, no produir més, sinó extreure més. I això és el que em fa pensar que potser el debat més important no és si el capitalisme està acabant, perquè això té més pinta de ser una discussió acadèmica. La qüestió interessant és una altra. Quin sistema està naixent davant nostre? Perquè els sistemes no desapareixen d'un dia per l'altre. Les transicions històriques són desordenades, confuses i plenes de contradiccions. Les persones que viuen una transformació profunda rarament són conscients que l'estan vivint. Normalment interpreten el nou món amb les paraules de l'antic. I sospito que nosaltres estem fent exactament això. Continuem parlant de meritocràcia, de mobilitat social i d'oportunitats. Però cada vegada hi ha més persones que tenen la sensació que alguna cosa fonamental ha canviat, que les regles escrites continuen sent les mateixes, però les regles reals són unes altres. Potser s'equivoquen, o potser no. Però quan una sensació apareix simultàniament en milions de persones, val la pena escoltar-la. Perquè hi ha una frase que no em deixa tranquil·la. És més fàcil imaginar la fi del món que imaginar la fi del sistema econòmic en què vivim. I precisament per això podríem adonar-nos que està canviant fins molt després que hagi canviat. Potser el més inquietant no és el futur. Potser el més inquietant és descobrir que ja hi som.